Adichatz, avui che vam presentar la mungetada de cumenge. En primer que cau mungetas, que las cau retrempar la veia. Donc que las vam esgotar. Ara que les avem esgotat, que vam començar per repassar la carn, que cau un xinyau d'anyetx, horta acro, que vam botar 2 cuilleres de gras de lit. Et après, donc, que botam anyetx en la marmita, pendent que cauja, que vam cupar la ceba. Que la cau cupar en petits tros, atau. Un cop que hem cupat la ceba, que la vam botar anyetx en la marmita. Ara que hem pelat les carotes, donc que les vam cupar en rondeles. I ara que són cupades, que les vam botar de la marmita. Que cau a barrejar encara. Ara que vam prendre cudena de porc et que vam cupar petites bendes. Et donc que rajustam tot acro en la marmita. Et també un talon de camallon, de petits tros de camallon. Et que barrejam. Et ara, enfin, que vam botar les mongetes dans la mongetada. Que cau també botar 3 ascles d'all et quelques herbes fines, un xinyau de peracil, que vam cobrir tot acò d'aigua, d'incalau tots els legumes, que vam botar un xinyau de sal et un xinyau de pebre. Et ara que cau deixar code 2 hores e mitja. Et ara que cuet, que vam servir la mongetada. Et que vos desiram un bon appétit.